I estem aquí. Sembla que aquí hi ha més planteta, així... Bueno, més arbust, no? I diferents tipus de flors i tal. I allà hi ha un llac, un llaquet. Més bonic que el que Aquest és més bonic que l'altre. Hem vist a l'entrada un que estava molt verd, molt feo. Sí, ja ho saben. No l'hem Aquí... ensenyat. Sí, però ho hem dit, ho hem mencionat. Aquí està el Palau Cultural, que no entrarem. I el llac, que us comentava. La veritat és que té bona pinta. Visualment és més atractiu. Uf, com olora, no? Sí, olora una mica a llac. Uf, com a ou podrit. Sí. M'estic atofant. Mira, aquelles escultures de cabra. És una- O què són? Una olor molt típica en aquests llocs. Bueno, en els llacs no tant, però sobretot en llocs amb aigües termals i així. Sí, a Islàndia feia molta d'aquesta olor quan Sí. anàvem a veure, com es diuen, gorgs? Sí. Eren? No sé. Geysers, olorava- geysers. Ah, geysers, sí. Sí. Allò olorava fatal. Superbonic, però... Això és el típic paisatge que posaries un reel d'aquest d'Instagram dient "This is not USA, this is not France, this is not Switzerland, this is China". No, jo crec que es veu que és China, no? Sí, per les Amb els lletres. nenúfars aquests també. Bueno, així si ensenyes només això no es veu que és China, que és Xina. I si ensenyes allà, pum, tot ple de Pum. farolillos. Allò ja sí. Aquí la naturalesa és més diferent. M'agrada més que a Beijing i així. És més variada i una miqueta més tropical. Que el que li agrada la naturalesa desendreçada, així natural de la Sí, vida caòtica. misma. La ment humana conviu millor en ambients caòtics. La meva no, eh? Jo en ambients estructurats. Millor. És quan realment descansem. Aquí la gent passejant pel parque. I com us deia, diferents tipus de flors. Allò que sembla una botiga. És que està molt bé aquest lloc. És bonic. Em sembla bonic. És el que es diu created by people for people. Perquè té una part... Allà hi ha també la gent, perdona. Com ahir la gent fent esport, Sí, gent gran, més aviat. té una part artificial. Que és així, són persones que bàsicament han vingut aquí a aquest parc per posar-lo més bonic. Però també, sí, fer-ho més atractiu, però també té una part de naturalesa molt important. Els plans del Lucas. Hem agafat un vaixell que està al costat de casa, bueno, de l'hotel i que porta pel riu. Hi ha unes vistes increïbles. Aquella d'allà és la Canton Tower. Que el fiqui. Dius? No, que tallis i que tornis a fer. Ah. M'ha agafat un barquito des de casa que va pel riu. Hi ha unes vistes xules. Anava a dir una òpera. Allà està l'òpera. Bueno, més cap endavant. I mira, ja està la Canton Tower. Xuli-piuli. Nosaltres. A més hem agafat bona hora perquè és tipus
la Golden Hour i té molt bona llum. El que creiem que ara ens deixarà allà i haurem de tornar o bé agafar un altre barquito igual o agafar el metro. El Luca vol tornar amb barquito. Si es pot, sí. Tanyo ja? Ahir vam passar per allà per la nit. Al pont de darrere. 我有很多朋友跑半马拉松，跑全马了没有？哎，大家小心点，走路啊！ No sé què dir. Allí són nosaltres. Allí et trobem al cap. Però a veure. Què és allò que hi ha del cel? 在上面看一下最顶的那里，摩顶的那里，它每年都有的，你留意一下广州塔。 Estic tota fosca. 一年有2次。 Tu estàs més guapo. No, no, des d'aquí. Perquè la Golden Hour està ben alta. Ah, sí. Uau, quin color! El Luca i uau, Canton Tower allà darrere. Uau, allò sembla l'òpera però no és l'òpera. L'òpera està més endarrere, no es veu. Sí. Uau, amb les Baixem ulleres. els edificis. 各位，你们要拍照的赶紧拍，前面就是海上码头了。
la ópera és allà, allà, que se veia... Ah, espera't. Allà al fons. Nosaltres el primer dia pensàvem, la òpera, no, és allò d'allà. Ara deixa'm fer una... Un vídeo de 30.000 minuts i no deixen espai. Vaya tela. I ja hem sortit del barco. Aquell era el nostre barco, aquell d'allà. Blau. El blau, no l'altre. El blau. I ara anem a... Primer el 7-Eleven, perquè tinc una set, estic deshidratada. A comprar una Coca-Cola per la Judit, que en aquest 7-Eleven hi ha una màquina que permet refrigerar... És difícil la paraula. Sí, refrigerar les Coca-Coles. Bueno, o qualsevol altra ampolla. Sí, però està com a la màquina de la Coca-Cola. Sí. Hem de creuar. I ara hem de creuar, cosa que aquí és una mica difícil perquè no paren de passar els cotxes. Però creuarem. Però d'alguna forma creuarem. I no podem creuar per allà. Per on? Allà hi ha per creuar. Hem d'anar molt cap allà. Anem molt cap allà? Doncs vinga. Estàs gravant a veure la nostra Sí. mort? És que per allà ve un bus també. Bueno, tranquil. I per aquí veiem les motos, Judit, estem en les motos. Ara ens atropellaran. Puja't aquí. I no podem anar a creuar com una persona normal? No. Allò segur que és un 7-Eleven, amor. Bueno, hem aconseguit creuar. Però tu creus que és un 7-Eleven? És que no és això. I què? El 7-Eleven està a un altre lloc. Però si has dit tu que estava aquí. Ah, no, sí que és un 7-Eleven. Que fica 7A. Llavors no és un 7-Eleven. Està allà a la dreta. Està allà a la dreta. A on? Ah, sí. És que aquest és un 7-Eleven fals. Falsa. És una rèplica, això. Vinga. Quasi m'atropella. Sí. I aquí està el 7-Eleven de veritat. Vale, ja estem al 7-Eleven, veieu que aquesta és la màquina. Òbviament jo em vaig agafar una de vainilla. Llavors ho fiques aquí. I dones el botó i ara espera't. No sé si realment funciona o no. Això és congelar la Coca-Cola. Podríem Congelar-la o no la congelar? Ja està? No, no. Tenim espectadors. Que no, Luca.
Es que en los vídeos que he visto yo quedaba como un smoothie. Pues aquí no. Aquí no. Pero queda freda, está freda. I ara estem per Beijing Lu Street, bueno, el carrer Beijing Lu, que és bàsicament un carrer amb molts negocis, restaurants, botigues, ideal per venir a fer shopping. Aquí el bo és que hi ha també algunes marques menys conegudes, marques locals, juntament amb marques més conegudes i centres comercials. Molt bon ambient. Venen de tot aquí. Aquí està la Judit. Que sí.